Estrafolàrium. Merda! Ara sí que l'he cagat! Bueno, cagat deu ser el que està fent ell, perquè li he ficat laxant al cafè com per drenar un elefant. Laxant? T'he dit segant! Crec que aquí dins hi tenen un bon marrón. Això ho podem solucionar d'alguna manera? Segur que sí. Em sembla que ja sap exactament el que vull. Ha estat prou bé. És la meva primera naturalesa, saps?